Les pistes de l'Auri al Pàdel Cornellà han estat testimoni aquest cap de setmana de la Copa Interclubs Ludomar Chocolate Passion 2023. Companyonia, esforç i competitivitat per emportar-se el títol han caracteritzat un torneig on hi han participat un total de 32 equips femenins de l'àrea metropolitana de Barcelona. La Padel Club n'ha estat el campió del grup A. La Copa Interclubs la verdad es que ha sido de muy alto nivel, de hecho han jugado al final las campeonas y las subcampeonas de este año y hemos ganado las subcampeonas, pero que podrían perfectamente haber ganado las campeonas porque la verdad es que el nivel ha sido altísimo. Damos gracias a la Federación Catalana de Pádel por proporcionarnos jugar todavía más, al igual que el club, que nos ha gustado muchísimo, que solamente puedo dar las gracias. Al grup B, l'equip vencedor és el Club Júnior 1917 de Sant Cugat. Al grup C, el títol ha anat a parar a les mans del Club Esportiu Hispano-Francès. Al grup D, el campió és el conjunt del Cercle Sabadellès. Finalment, al grup E, la primera posició l'ha ocupat el David Lloyd. Núria Garcia, secretària de la Junta Directiva de la Federació Catalana de Pàdel, ha participat a l'entrega de trofeus a les capitanes dels equips campions i sotscampions. La Copa Interclubs Ludomar Chocolate Passion 2023 ha tornat a demostrar el seu gran èxit de participació.